Muy buena tarde a tothom. Baixa pa Pendecaru. Muy buenas tardes a todos. Soc en Roger Surdemasip, president actual del Centre Català d'Assumpción. Vull agrair a l'Oriol l'oportunitat que m'ha donat de saludar-los a tots vostès en aquesta presentació de l'hivern d'en Gunther, un llibre molt especial per la institució que tinc el goig de representar. El Centre Català d'Assumpción és una associació que va néixer fa poc més de 100 anys, el 22 de novembre del 1914, i des de la seva fundació ha tingut com a objectius principals la difusió i la promoció de la llengua i la cultura catalanes, tant entre els catalans i descendents de catalans que viuen aquí al Paraguai, com entre la societat paraguaiana en general. En aquest sentit, per nosaltres va suposar una satisfacció molt gran que el professor Juan Manuel Marcos, autor del llibre que s'està presentant, contactés amb el centre per explicar-nos que, en commemoració del nostre primer centenari, havia decidit tirar-ne endavant la traducció al català. També va ser un honor que, a més, em convidés, igual que estic fent avui, a participar del seu llançament a Asunción el passat dia 7 d'agost. Es tracta d'una obra literària molt important, tant a nivell local com internacional, i si no vaig errat, és la primera novel·la paraguaiana contemporània que ha estat traduïda a la nostra llengua. En aquest sentit, els que es decideixin a comprar-la i sobretot a llegir-la podran aprendre força coses sobre aquesta preciosa terra que m'acull des de fa poc més de 2 anys, el Paraguai. A més de l'emoció que va suposar participar del llançament de la versió catalana de l'hivern d'en Gunther, un dels plaers més grans que ha suposat aquesta història ha estat el poder conèixer el seu traductor. Poder tenir aquí uns dies a l'Oriol va ser fantàstic i després de compartir amb ell molt bones estones, menys de les que m'hagués agradat, puc dir que tinc un amic més a l'altra banda de l'Atlàntic. Moltes gràcies, Oriol, per convidar-me a participar d'aquest acte. Moltes gràcies a la resta de ponents que estan participant d'aquesta presentació i també moltes gràcies a tots els assistents, especialment als qui us conec personalment, aprecio i estimo de tot cor. Si un dia us decidiu a passejar per aquestes contrades, no dubteu en contactar amb el Centre Català d'Assumpción. Us prometo que us hi trobareu com a casa. Fins la propera.